No perdre a casa allò que va guanyar-se com a visitant, o no desfer davant l'últim de la Lliga EVA l'aconseguit contra el primer. Del vinculat del Saragossa d'ACB, el Barberà, hi ha 7 victòries de distància, però això no significa que avançar aquesta jornada sigui bufar i fent polles. El Salou ja va patir en l'anada per desfer-se d'un Barberà evolucionat gràcies al triomf contra el Valls de fa tan sols uns dies. Són 5 resultats satisfactoris consecutius dels saluencs, els 3 darrers contra els 3 líders de la classificació. Un bon auguri, però no pas una garantia de res. Yo creo que no tenemos que ver que viene el último clasificado, porque ya digo que es un buen equipo y que además no solamente esto, sino que los equipos, según vayan pasando jornadas, van queriendo cumplir ciertos objetivos y se hace complejo, ¿no? Entonces, bueno, no creo que Barberà ponga para nada un asunto fácil. La Covid també ha fet acte de presència durant la setmana i entre la plantilla d'un Salou que arrossega paral·lelament el dubte per molèsties musculars de Trià Baiget, que ja no va poder competir contra l'Olivar. L'àmplia distància existent entre els millors i el Salou a la taula gairebé desaparegut. Ara tan sols és d'un partit quan queda pràcticament tota la segona volta per celebrar-se. Vienen motivados, han sacado un buen partido, pero sí que digo también Salou está en ese momento de seguridad, de madurez, que yo creo que nos ayuda mucho a plantear partidos. El Salou Barberà començarà aquest diumenge a les 6 de la tarda i en directe a TAC 12 a través de l'Enjoc, programa de la xarxa de comunicació local, i amb les habituals veus de l'esport a la televisió pública del Camp de Tarragona.